darrers anys m'he dedicat a estudiar el nostre país i des d'un punt de vista sobretot periodístic i literari i també l'exili. Precisament moltes vegades quan es parla de l'exili, no, com una conseqüència de la Guerra Civil i del drama, de la tragèdia de la Guerra Civil, he tardat anys a adonar-me'n que el que comença a passar a partir del 1936, perquè jo ja ho xifro a partir de 1936, és que el país desapareix, no? El país realment s'esfuma. L'exili, encara ara, 70 anys després, és un fenomen que resta per estudiar de manera completa, de manera rigorosa, des d'un punt de vista històric, polític i cultural. De l'exili el que hem de fer és desenterrar tots els materials, catalogar aquests materials, estudiar aquests materials, ordenar aquests materials i assegurar-nos que després es publiquin. Hem d'adoptar un punt de vista més total, més inclusiu sobre el que és el fenomen de l'exili. Es manipula l'exili, s'exclouen autors i es fan lectures absolutament reduccionistes. No pot ser de cap de les maneres que l'exili i l'experiència de l'exili estigui separat del que és el conjunt de la història i de la literatura d'aquest país. S'ha de contextualitzar tots els discursos sobre l'exili català en el si del discurs internacional sobre el fenomen de l'exili i el desplaçament. L'exili català perd força perquè no entra en el gran debat internacional sobre un fenomen que ha caracteritzat la cultura, la història i la societat del món occidental. El fenomen de l'exili, que estem en un moment crucial, de traspàs d'aquestes memòries a la posteritat, els protagonistes directes i els protagonistes indirectes, van minvant. Queda molt poca gent. Començar per dir que Josep Carner Ribalta, com el meu pare, sempre l'estimava molt, però quan escoltava tot el que havia fet em quedava meravellat. Sempre el vaig admirar com a persona. Finalment el papa va viure gairebé tota la seva vida a l'exili. Se'n va anar d'exilat perquè ja havia viatjat abans, però que tenia 25 anys i va estar fora fins als 32 per causa de la dictadura d'en Primo de Rivera. Als 39 anys va tenir que tornar a marxar enmig de guerra civil i pel Franco no va poder tornar. A les seves memòries el papa ho diu molt clar, que només es va sentir a català, poder sentir català a casa seva durant la República. El papa va ser catalanista, en les seves memòries diu una cosa molt maca, que diu, el dia de la República me'n vaig anar a casa i ja no me'n vaig a la plaça de Sant Jaume i tothom em va dir per què no hi era. I va dir, perquè ara no hi tinc que anar-hi, soc català, res més. El seu lema, el ser a l'exili, era allí on hi ha un català, és Catalunya. L'exilat deixa el país per motius de persecució, per motius de perill, de vida, de presó, de sentir-se ofegat perquè no pot viure, perquè el règim no és democràtic, perquè està perseguit, per convicció i per valors. L'exilat surt indignat, enrabiat, decebut, frustrat, tot el que vulguis, però marxa amb la idea que les coses es milloraran i que un dia tornarà. Tornarà per reprendre la vida que ha deixat. Els exilats han sigut els ambaixadors de Catalunya per defensar la llengua, per defensar la cultura, per explicar el que és ser català. Ah, vols dir, ets espanyol? No, català és una cosa diferent. I el papa s'empipava molt, perquè li deia, bueno, tu ets què? Dic, jo sóc català. Ah, sí, això vol dir que ets espanyol? Diu, no, jo no sóc espanyol, sóc americà, jo tinc un passaport americà.
perquè es va naturalitzar als Estats Units. És molt difícil parlar de si l'exilat se sacrifica més que el que es queda. La veritat és que durant la guerra i la postguerra aquí es va viure molt malament. I tothom va patir i va patir molt. Això està claríssim. Un se'n va sense res i un ho deixa tot enrere. La família, la casa, si té algun patrimoni, la posició, els amics, tot. I un se'n va. Se'n va amb una maleta i arriba i gràcies als contactes, a el que pugui, mira de fer ofici. S'ha d'aprendre de l'exili, dels valors de l'exili, dels esforços, dels compromisos dels exilis, per visualitzar el que hauria de ser Catalunya demà. Allà hi ha una força, allà hi ha tot una sèrie de valors, d'experiències que podrien ser de molt, encara avui dia, de molt valor. No juxtaposat als que es van quedar, perquè també Catalunya avui és gràcies a tots els catalans que van tenir que lluitar sota aquestes condicions tan difícils. Però tots dos junts, tots grups junts, construint un país. Si vam anar a l'exili va ser doncs, per raons polítiques, com es pot pensar. El meu pare va ser un dels fundadors d'Esquerra Republicana a la Ribera d'Ebre, quan Esquerra va guanyar les eleccions del 31, va passar a ser funcionari de presidència de la Generalitat i, evidentment, quan va ser cridat a files va anar al front, però com havia fet estudis de medicina va anar a parar a l'Hospital de Montserrat i va fugir amb la desbandada general al gener i al febrer del 39 cap a França i ens va deixar nosaltres sense poder-se comunicar. La meva mare va intentar fugir amb mi, evidentment, però ens van agafar els bombardejos de Figueres, no vam poder arribar a la frontera, vam tenir que tornar i vam estar vivint 6 mesos sota el règim de Franco, vam marxar cap a França. I allà ens vam trobar i vam passar 3 anys i després vam poder anar a Mèxic. El meu pare a França no podia treballar perquè no deixaven treballar els refugiats, però va trobar a Montpellier un niu cultural que el va formar d'una manera increïble. Es va inscriure a la universitat, va aprendre francès, va llegir els autors francesos i va conèixer els intel·lectuals catalans més distingits de l'època que havien anat a raure a Montpellier, casa del Pompeu Fabra, el Rovira i Virgili, el Carles Riba, el Francesc Pujol. A Mèxic s'hi va trobar molt malament. Jo no en tenia ni idea fins que he retrobat els dietaris de Mèxic, que no estan publicats. Era una cosa completament aliena als seus interessos, a la seva manera de viure, als seus costums. L'enyorança va ser tanta que va tornar al 61, molt abans que morís Franco. I a Mèxic va escriure molts pocs llibres, només un. El 42 va escriure el seu primer llibre, que és Les idees de Francesc Pujols, i va començar a escriure molts altres, tot de records, i el principal va ser un llibre sobre el poble, però això era la seva catarsi. Amb la meva mare va ser completament al revés. Havia estudiat medicina, tenia dos carreres, era comadrona i era practicant, ginecòloga. A l'arribar a Mèxic va ser absolutament diferent. Va convalidar els estudis, va posar un consultori i professionalment va tenir molt, molt d'èxit. Va tornar perquè també s'enyorava i perquè volia acompanyar el pare i perquè ja tenien, diguéssim, prou cabals per considerar una pensió i poder viure aquí. Evidentment, ja no va treballar, ja va descansar. Va ser el meu pare que va començar a treballar i va fer tota la seva literatura quan va tornar. Però va tornar amb un exili interior, perquè va tornar al 61 i el primer que va notar era la diferència. El món cultural que li havia deixat amb la República i el buit que es va trobar en l'època franquista. Ho va sublimar a partir de la literatura. Per això dic, potser vam perdre un polític, però vam guanyar un escriptor com a escriptor de l'exili i cronista de la Ribera d'Ebre, perquè
té tant la faceta de biògraf d'aquestes grans personalitats que va conèixer com cronista dels temps que va viure en la seva joventut, perquè jo vaig marxar als 7 anys, vaig arribar a França, si m'hagués quedat m'hauria convertit en un francès, igual que els meus cosins. Als 10 anys m'agafen i em porten a Mèxic. Jo havia oblidat el castellà, el vaig tornar a aprendre el castellà mexicà. No parlo castellà, sinó que parlo mexicà. El problema meu és aquell desarrelament que et permet viure a tot arreu, però que en realitat no deixa de ser un desarrelament. He renunciat absolutament a voler trobar les meves arrels. El català sempre es va parlar a casa, i jo sóc tan catalanista, potser més, perquè potser el meu pare no era separatista, però jo sí que ho sóc. Realment, a l'exili porta unes conseqüències que poden ser personalment bastant, bastant dramàtiques. L'exili pot ser desintegrador, pot ser desarrelador també, enriquidor, com va ser el cas de la meva mare. També pot ser, en alguns casos, quan s'arriba amb una certa edat, integrador, revulsiu, gent que lluita en contra d'aquesta absorció, empobridor, molt generalment, creatiu, i també pot ser una cosa molt estranya, que és fictici. Jo he trobat gent que s'inventa coses que diuen que li va passar i que és impossible que li hagués passat. I després el pitjor de tots, que és l'exili insuportable, que condueix, com en el cas de Camil Companys, al suïcidi. Quan es parla de l'exili, doncs es pot tenir una imatge molt homogènia, però que passant ja al nivell familiar, personal, pot ser completament diferent.